S'ha fet llarga l'espera, però val la pena perquè les hem vist al principi i ara sí. Quina millor cloenda, quina millor cirereta del pastís que saludar de nou a Mariola Dinarès, a Sònia Cervantes per aquí i a Regina Alenyà. Què tal? Com esteu? Molt bé. Ràpidament, que sapigueu que aquestes dones, Mariola Dinarès, periodista de Catalunya Ràdio, al capdavant del Pop-Up, Regina Alenyà, periodista que treballa actualment a IB3, connectada des de les Balears en directe, i la nostra psicòloga de capçalera, que últimament la veiem molt en mitjans de comunicació, en parlarem al final, Sònia Cervantes. 3 dones que agraeixo molt que hagueu fet un foradet per parlar de la nostra sèrie. I escolta'm, després del bon sabor que ens ha deixat el Quim Llisorgas, anem al turrón. I vull començar, Sònia, per una cosa que tu i jo hem parlat molt per WhatsApp. Ara et demanaré, pel trio de Catalunya, que ja no hi ha trio. I anem a veure amb elles ja, compartint amb tots vosaltres, el moment en què la cosa es trenca. És que aquests últims mesos han sigut... Sí, han passat moltes coses. I si tenir un fill que és complicat per una parella, doncs... Sí, penso... Jo només puc donar les gràcies per haver-vos trobat, perquè ara ha nascut la Ginesta. I encara que ara no siguem parella... No, trio. Som família. Ai, Déu meu. Sònia, que veig que mous molt al cap. S'ha acabat per sempre? Què et vaig dir? Què vam dir fa temps? Però no ho vam dir nosaltres. És que això fa molts anys ho va dir la Lady Di, que 3 és massa. Quan li van fer aquella entrevista... És que, clar, sempre falla. Els triangles són complicadets i jo crec que la Xesca també ha tingut una pujadeta hormonal pobra considerable després de l'embaràs i era insostenible aquella situació. A més, en aquell pis tan petit, què foten 3 adults i un bebè? Jo no sé com no s'han matat vius. Ja. És que la Xesca ha tingut uns desequilibris i al final l'acabes com odiant una mica, O sigui, és en plan, no sé, amb una actitud, però ara no sé, potser obre un altre meló, Però jo últimament crec que la Xesca i el fill no hi ha aquí alguna cosa? Jo veig un algo, L'apropament. No apropament, no? No sé, m'ha donat com la sensació. Jo la veig amb el Jordi. Jo veig l'apropament amb el Jordi. Ah, el Jordi. Sònia, Mariola, sento dir-vos que aquest trio no ha acabat. Jo crec que això no ha acabat. Mira què et dic. Però, no, un moment, Regina. Ara que tu llances aquest am... Convençuda. Argumenta o no ha acabat per què? Això no ha acabat. Jo crec que és el que deia. Han passat moltes coses. Amb un embaràs tot es barreja molt, però després tot va passant, Jo crec que això no ha acabat aquí. No pot ser que es trenqui després de viure un moment tan intens. Jo aposto per aquest trio. Jo veig una nova parella. Fruit del trio. Sí, jo veig Xesca-Jordi. Van tenir una conversa allà... Perquè, a veure, clar, hem de mirar que sempre a la sèrie et van donant contingut per després desenvolupar-ho. Per què la Xesca i el Jordi en alguns episodis anteriors han tingut aquest apropament i ara aquest retrobament? No sé, jo veig marro, allà veig marro. Escolta, ho sento, perdoneu-me un moment, és que jo aquí opinaré el menys possible que només condueixo, però me semblaria molt cruel. No, la Cati no s'ho mereix. Però si jo precisament veig que la Cati el que vol és cohesionar-se amb el seu marit, no? O sigui, jo crec que la Cati ja no està pel trio. Ella li ha servit això per unir-se una vegada, perquè reneixi una mica el seu matrimoni, que ja feia 1000 anys que durava, com una mica de divertiment, em sembla, no? I ara ja sembla que vagin a la una, però clar, últimament ja s'està... És ell qui vol tenir la Ginesta, no?, al seu costat. Vull dir que... No sé què passarà amb aquesta parella. Jo crec, Mariola i Regina, que això ha tingut la funció que havia de tenir, que era despertar el matrimoni de la Quim i el Cati, i ja s'ha despertat. Ara, en tot cas, clar, hi ha una criatura, hi ha un vincle, i també estic amb la Regina en el sentit de que el trio no s'ha acabat perquè hi ha una criatura allà en comú, però crec que el trio amorós sí que s'ha acabat. Jo diria que sí. Doncs escolta'm, parlant de coses que s'han acabat, Regina, mira, et llanço aquesta bomba per tu perquè me la respongues. Avui veurem moments com aquest que hem vist del trio, però també imatges molt impactants, com per exemple la de la Noe i el Miquel.
vull parlar d'aquesta parella. Tenim la imatge impactant de la Noa i el Miquel perquè no és l'única parella on sobrevola la infidelitat. El Miquel se'n va amb un client, el porta a visitar un local on s'hi practica la prostitució. Això és perdonable, Regina Aleñà? És perdonable. Aviam, aquí entren diversos temes. Jo crec que aquí el tema dels fills, no? Els fills, vulguis o no, sempre és un condicionant. Tenim que després segurament ens ho preguntaràs, el tema de l'altra parella, de la Cèlia i el Bruno, que aquí també hi ha una infidelitat, no? Canvia moltíssim, o sigui, dues infidelitats amb una mateixa sèrie. O sigui, jo no ho sé, però això ha d'estar a l'ordre del dia, no? Però tu deies, si hi ha fills pel mig, sí que és perdonable o almenys s'hauria de lluitar per poder-ho arreglar, ja entès, no? Pot ser que sí. I també una cosa, o sigui, és infidel anant-se amb prostitutes, no? És el mateix, i aquí obro meló, que si tingués un amant? Es pot perdonar o això no es perdona mai? No ho sé, el tema dels fills a mi em despista, perquè veus la cara d'algú. A mi, saps què? A mi em passa molt amb el com si fos ahir, com que són temes tan del dia a dia, tan apropats a la gent, que sempre estic pensant jo què faria, no? I en aquest cas concret de la prostitució, està molt bé que hagin tret aquest tema perquè quan diuen el percentatge d'homes que van i que d'això, o sigui, jo sorprenc, penso, clar, això vol dir que jo conec molts homes que hi deuen anar, però vull dir, així sembla com que no pugui ser, no? I no hi ha manera que arribi a una conclusió, perquè jo veient la ficció penso, l'ha de perdonar, home, que estan molt enamorats, però penso, no sé, clar, saps? Hauria de dir jo què faria, no? I ostres, que realment hi havia un moment que era com tan dramàtic i deies, no, va, que el perdoni i ja està, que vagi ràpid, però llavors penses i dius, no, és que és fort, O sigui, és fort. Llavors hi ha com un dilema que, clar, no sé, jo penso que ha passat això. A mi em fa més ràbia el tema aquest que no li volia dir i que, saps, aquesta cosa d'amagar-s'ho, que no gairebé el fet en si, no? D'una parella que porti molts anys. No sé si es reconciliaran, però clar, això que no em toquis, no? També aquell moment allò de que, ai, que no em toquis, no sé què acabarà passant, no sé. Home, jo crec que, a veure, tu perdones una infidelitat, depèn de l'escala de valors que tu tens amb una parella. Si per tu la infidelitat és imperdonable, no la perdonaràs ni amb una prostituta ni amb una... Clar, ni res. Ni res, vull dir, clar, aquí la Noe, ja sabem tots com és la Noe i sabíem des del primer moment que la Noe és més llarga que los ratones colorados i se n'anava a enterar. Perquè aquesta, vamos, m'estranyava a mi que no ho sapigués des del primer moment. El que passa que, clar, no és el mateix, perquè oblidem una infidelitat o una infidelitat traïció que va ser molt forta, que va ser l'Anna amb el nòvio de sa mare. Allò sí que va ser... Però això sí que és bèstia. La mateixa història de Catalunya com el Vicenç i la Joana, que el Vicenç se'n van amb la seva jove. Aquí hi ha hagut cada traïció que jo no dormo per les nits. Clar, és que és curiós i té raó el que diu la Mariola, perquè de fet és una sèrie més costumbrista impossible. O sigui, és el dia a dia de situacions que podem viure cadascú de nosaltres. Si s'estimen de veritat, i us ho dic també com a terapeuta de parella, aquest tipus d'infidelitat és més perdonable que altres tipus d'infidelitats, com pot ser, per exemple, que no entenc, hi ha un personatge que em té absolutament descol·locada, que és la Cristina. Em té descol·locada amb el Bruno. No, doncs escolta'm, anem a això, que tenim la imatge també d'aquesta imatge potent de la Cèlia, perquè, sincerament, la Cristina, a mi el que em dona la sensació és que primer agafa el Miquel per banda i li clava un petó, i després a la que ha pogut, aquí ho veiem, amb el Bruno. Cristina, el personatge de la Cristina, Sònia, t'ho pregunto tu ja que estaves, jo crec que, no sé si moltes, però hi ha alguna mancança. I sobretot en el nucli de la parella. Clar, però és que semblava d'entrada que la Cristina i el Quique eren una parella superconsolidada i ella ho deia i tot. Perfecte, la parella impol·luta. Sí, però és que, clar, però és que això no existeix. Tot façana. Clar, efectivament. Sí, la Cristina donarà que parlar. Ara, també et dic una cosa. Té la marinera, el Bruno, no? A mi em dona que la Cristina... Crec que la Cristina està avorrida d'alguna manera i això és com un divertiment. En canvi, veig el Bruno que es comença a obsessionar amb el tema.
I Però aquí jo ja... crec que la Cristina va de persona com molt normaleta, molt així, fins i tot una miqueta cursi, i al fons és una morbosa. Total. Efectivament. Té com una doble vida. I el Bruno és un tio complex en les relacions amb les dones. És complex, és una... No sé, té com una mena de part fosca, aquest noi. Què li Doncs passa? mira, parlant de... Regina, digues, perdona. No, i què li passa? Per què és fos? Aquest perfil és normal, Sònia? Sí, no és clar, no és clar, és un perfil... A més, a mi hi ha un tipus de persona que em fa por i es reflexa molt bé a la sèrie en el cas del Bruno, no? I en el cas de la Cristina. I és aquesta gent que d'esquena sabem el que està fent i quan estan amb les persones implicades afectades actuen amb una naturalitat i un descarament que dius, ostres, quina fredor, jo estaria incomodíssima, em sentiria fatal. Però és que, Sònia, no sé si estaràs d'acord amb mi, que semblen personatges diferents. El Bruno, que estava amb la Sandra, i el Bruno, que està amb la Cèlia. Sí, completament, perquè jo sempre he cregut que el Bruno, quan va començar amb la Cèlia, encara seguia enamorat de la Sandra, però és una teoria meva mental que possiblement no sigui certa. Però és el que jo pensava. Vull conèixer les vostres teories sobre un personatge. Parlàveu de personatges o de comportaments complexes, per a complexa l'Eulàlia. La senyora de Montsolís de Catalunya, aristòcrata, perfecta, estupenda. Escolta'm, anem a veure la pillada de l'Eulàlia, que la Sílvia, a veure, és bona però no és tonta, i de sobte passa això i dius, l'agafada, digues, Sònia. És la nova Emma Vilarassau. Doncs mira com actua i com se les gasta la nova Emma Vilarassau, l'Eulàlia. Vam obrir la botiga que gairebé no ens coneixíem. Jo m'acabava de divorciar i no estava en el millor moment. Venies de fer magdalenes per encàrrec, oi? Com? Abans d'obrir la botiga, que vas fer un negoci de pastisseria online, no? Sí. No recordo haver-te parlat d'aquesta història. Crec que sí, m'ho vas comentar. Vols dir? I tant. Tant se val, no, amor? L'Eulàlia Channing. Escolta'm, jo semblo Maria Teresa de Calcuta, perquè tota l'estona avui crec que estic dient no s'ho mereix, però si algú no es mereix més putades parlant clar, és la Sílvia, perquè Sònia citava l'última que li ha fet sa filla amb el seu nòvio, i ara aquesta senyora li prendrà hasta les bragues? Pregunto. A veure, tampoc sé, són uns estafadors, aquests van ser professionals, però la Sílvia i l'Ivan, l'altre dia ho comentàvem amb el Carles, clar, tampoc tenen una multinacional que els hi poden fotre la botiga en l'aire o una estafa. No, però ara van a crear una cosa més gran i va invertir, ja veuràs, la pobra s'enganxarà aquí els dits. Brutal, eh? Però, clar, la Sílvia per això ja no se'n recorda d'aquest moment. Aquest moment va ser com molt clau i no sé si el tornaran a recuperar i dirà, clar, el moment aquell que em van dir això, perquè sembla que ho hagi oblidat després, no? No sé. Sí, però per això, Regina, tenim a la Gemma que no se li escapa res. No se li escapa res, però què li passa amb el professor de piano, per Déu, però qui ha triat? M'encanta aquest tio. És un personatge brutal. És brutal, m'encanta. Escolta'm, que ara ens ho hem saltat, però escolta'm, els vostres desitjos són ordres. Jordi, tenim l'última foto, Gemma. Posa'm la foto, Gemma, perquè vull que, ja que volen elles, parlar del profe de piano, parlem del profe de piano. Fa molt riure, aquest home. Regina, com a veu experimentada, que tu saps tocar molt bé el piano, creus que a través de les tecles pot néixer l'amor definitiu? Per favor, espero que no. Pobra Gemma, és que surt de Màlaga i es posa a Malagón, eh? Home, Gemma, una mica d'ull. Sílvia, una mica de no anar amb el lliri la mà. Desperteu. O sigui, donen ganes, d'ajuntar-les i dir-los, home, va, les veïnes, no ho veig, Jaume, no veig aquest professor de piano. Què amaga més? Perquè d'on surt aquest professor? Com ha acabat anant a parar allà a través del piano i ara moc la cintura i ara no li veig sentit. És un poc solta. És un friqui. Però és bon tio. Li veig, perquè quan ve, em sembla que ve la Guàrdia Urbana, que ella explica tot allò que li diu, ostres, quina interpretació que has fet, no? I ell li diu, no, és que a mi tot això m'ha passat. Ella empatitza amb ella. Es veu un tio... A mi, et dic una cosa, prefereixo un friqui autèntic que un Bruno de pa sucat amb oli. Amén! Amén! Bravo!
És que... No, Sònia, tu compra. Hòstia. Perquè, A més, jo crec que aquest personatge, el professor, anirà evolucionant i ens acabarà agradant encara més. És que es nota molt. I s'acabaran enamorant i ja veuràs. Sí, és que es nota molt això, es veu venir. Doncs escolta'm, parlant d'amor també... No sé, Jordi, quan portem? Li pregunto a Jordi que em digui la realitat perquè potser portem 2 hores aquí parlant. 16. Va, encara anem bé. Doncs escolta'm, posa'm la foto de l'Andreu i la Pili perquè per a Melo Gros aquest, que a banda reflecteix un tema que la Sònia segur que com a psicòloga ha rebut a la seva consulta aquest tipus de frustració o de mal moment, perquè ens passa a molts de nosaltres quan busquem un fill. Però a mi hi ha una cosa que no m'agrada, no sé si compartireu o no, però la Pili primer es casa i quan ho té tot ben lligat i al sac li diu escolta, la mateixa nit, que no t'havia dit una cosa, vull ser mare. Ja, jo vaig quedar gelada amb això. Clar. Sí, això no es fa. Que no es fa. I de fet hi ha moltes parelles, a veure, aquesta és una de les fonts de trencadissa, quan un vol i l'altre no vol, si per ella realment és prioritari o per ell també i l'altra persona no vol ser pare o no vol ser mare, moltes parelles es trenquen per això. I el pobre, no em surt el nom, ara em surt el nom del Marc, de l'actor, l'Andreu, el pobre Andreu que està malvenent la tele i tot, a fer-se una fecundació perquè per fer una fecundació in vitro. Està molt ben reflectit en aquesta parella per això, quan algú està com insistint molt i l'altre vol una mica d'espai, no? O sigui, hi ha moments, a dir, és una parella que hi ha moments que, saps allò que et fa com una mica de vergonya aliena? Com si estessis en la intimitat d'algú? A mi a vegades em passa amb aquesta parella, que dic, ai, això no vull saber, m'incomoden. A mi m'incomoden perquè són més dolços que un paquet de Són com empalagosos molt estranys. Sí, a vegades dic, ai... Sí, a mi també em passa. Regina. Sabeu com acaba això, no? La parella està agobiada, no té fills. La parella es relaxa i què passa? I es queda embarassada. Però això ho vaig pensar fa dies, abans que arribessin a fer això que volen fer, jo pensava que ja passaria això. Quan van dir que no i que després s'hi quedarien, no? Segur. De bessonada. Es quedaran de bessonada. No, però això que diu la... Que sapigueu que esteu fent salar al realitzador perquè m'està comentant tot i diu, escolta, aquestes dones són molt fortes, I dic, bueno, espera't que és la primera tertúlia, perquè això ho haurem de repetir. Però mira, jo comparteixo molt el que ha dit la Regina, conec molts casos de persones, de parelles que estan molt estressades i no hi ha manera, i quan se n'obliden i, com tu deies, es relaxen, arriben als fills. Per tant, consells que els fem arribar des d'aquí a l'Andreu i a la Pili. I ja per últim tema que obrim, perquè si no parlem d'ella, clar, no seria el mateix, no seria una tertúlia com si fos ahir. La Marta. Això que li està passant és al Carme Cervantes? Jo tinc una teoria, jo sé qui és. Bueno, no ho sé, intueixo. És la Gina. És la Gina. En sèrio? És la Gina. I tant! Sí? És la Gina. Perquè quan va el germà de la Marta, que va parlar amb ella perquè escolta, perquè no sé què, de l'Ignasi i tal, i li diu ell, com es diu el germà de la Marta? Avui estic fatal de noms. Sí, el Litus. El Litus li diu a la Gina, tu creus que l'Ignasi és una persona suficientment recargolada, efectivament, com per fer això? I l'altre diu, home, jo no poso la mà al foc per ningú. Si tu estàs treballant amb aquest tio, que és company d'institut, i ets amic, tu el defenses a mort. I la Gina està com desviant l'atenció perquè ara s'ha collonit una mica perquè ha anat als Mossos, perquè continuïn pensant que és l'Ignasi i és ella, perquè aquella plantada del sopar i aquell emprenyament no era normal. És una dona molt ferida, Molt. Per cert, aquesta imatge que poseu del gat és que jo vaig fer fart de riure. Ai, nosaltres també a casa. Està fatal. Fatal. És com una mica... T'estàs imaginant a l'equip de realització amb una mica cachondeo, en plan aquest Pissant-se, sí, perquè jo soc molt amant dels gats i a mi és una imatge que em fereix, però clar, el veig tan de peluche. És que és horrible. No, això és de cartró pedra, pobrissó, Ara, us dic una cosa, si és la Gina i ha fet això, és un perfil psicopàtic i pot anar més, Això. Sí, I no us passa, però a vosaltres us passa com si fos ahir que hi ha algunes trames que no us interessen, és que a mi em passa molt, que sóc superfan d'algunes trames i d'altres penso, ai no, això m'és igual, no? I és com, tinc com unes irregularitats, mira, és que em fa... Sí, a mi em passa molt, Mariola, i de fet hi ha capítols que
són fluixos, jo els veig fluixos. Que no passa res. Jo dic, avui toca capítol de relleno, vos ho confesso. Bueno, un dia pla, així com de calma, perquè després arribi la tormenta. I escolta una cosa, avui compartim vosaltres el meu fill, que té 16 anys, el Marcel, que a vegades després estem allà fent el cafè i estem mirant la sèrie i em diu avui com si fos ahir què han passat, han perdut el mòbil. O sigui, perquè ell diu que les trames són molt casolanes, no? I sempre em pregunta coses així, em fa molta gràcia. Però a mi m'agrada això, a mi de la sèrie m'agrada això. A mi sap que m'enganxa. A mi m'enganxa això. En un moment de la meva vida, Mariola, que ja no m'enganxa que hi hagin 3 morts per setmana com a la família Monsolís, m'entens? Totalment. I de fet hi ha una cosa que està molt bé, que al principi jo deia, ui, amb això potser ho han fallat, però està molt bé que no hi hagi coronavirus, tu, perquè desconnectes... això mola molt. Ho vam comentar, Sònia, jo no ho veia clar, però ara ho agraeixo. Ah, que sí? Sí. Se te'n va una mica... Te recordes que vam dir, Jaume, ostres, clar, perquè no reflexa la... Però, Déu-n'hi-do, perquè és com connectar amb aquella realitat que tant ens agrada que fa temps que no tenim. És veritat, sí. Totalment. Doncs escolteu una cosa, estem fora de temps, però deixem un moment a banda abans d'acomiadar-vos com si fos ahir, perquè aquestes dones no paren i estan posades en 1000 projectes. Començo per la persona que tinc a baix, que és la Regina Aleñà, una dona que, doncs això, que està a IB3 fent moltíssimes coses. M'ho vaig apuntar, gent de la mà, al Club del Tàper, però és que també, Regina, també que tenim fotos de la Regina que ho testifiquen cuinant amb cítrics, escolta'm. O sigui, explica'ns què fa la Regina Aleñà ara mateix i on et podem seguir. Mira, ara no estic en pantalla, estic darrere, però és un programa aquí IB3 que és una mica l'emblema de la cadena i es diu Gent de la mà, és de gastronomia i pesca i iniciem d'aquí un mes la 8ª temporada. I serà espectacular, perquè és que a més és sortir a la mà i és un programa que la gent aquí per aquí, a Mallorca, sobretot a les illes, el mar és molt important. Ja em surt com a mallorquí, el mar, bueno, doncs és molt important i aquí la gent necessita respirar l'aigua i apropar-se i aquest programa és molt proper i tinc ganes, estic molt motivada per fer-lo, la veritat. 8ª temporada ja, és que Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Tenim fotos teues, Jordi, posa'ns les fotos de la Regina, perquè des d'aquí públicament, des d'aquí públicament ja faig adquirir el compromís de que algun dia has de vindre a fer els tips del programa i cuinar-nos això. Per favor, què? Ho tenim. Jordi, no ens facis patir més. Les fotos de la Regina. És igual, Jordi. No passis por. Com diuen aquí, no passis pena. Jordi? Mira-la. Sí. Aquí me van liar per cuinar unes taronges. Aquí les taronges són molt valorades. I res, vam haver de confitar taronges i jo tot el que sigui així davant de càmera m'encanta. Estic encantada. Han de que posar-ho. Jaume, no calia tampoc, No, però és que en tenim una altra també, és que vull que surti, que home, i amb això ja deixo de fer patir, però aquesta recepta de... Mira, un programa que es diu Fred i Calent, no? Fred i Calent, el programa d'en Miquel Calent, un xef molt reconegut aquí. I sí, vam fer entre ell i jo les taronges i o sigui, no dieu res, però les taronges van sortir amargues que no es podien ni mossegar. I vam haver de fer una mica a l'últim moment de no? Típic de la tele. Jo vaig veure el programa, Regina, i semblava tot un conjunt, un mar de sentits per al paladar. Escolta, et seguirem molt de prop, Regina. Gràcies, Jaume, per tot. Soc fan de Carpeta i ara més que mai. Moltes gràcies. Mira, aquí som fans de Carpeta de la Regina Aleñà, però també ho som de la Sònia Cervantes, que tots aquests dies ha estat entrant a tots els programes habidos i por haver, Telemadrid, Telecinco. O sigui, la tia no para i a sobre en reserva una estona. Sònia, ha sigut Sant Jordi, ahir va ser Sant Jordi, tens 3 llibres al mercat ja, entre altres moltes coses, però parlant d'aquesta última experiència de la que també som testimonis, Rocío, contar la verdad para seguir viva. Entenc que no és un context fàcil per a aprendre, per a divulgar, però tu ho acabes fent. Sí, a veure, tu ja saps, perquè tu i jo parlem molt, saps que no sóc jo gran amant de certs continguts i no és la primera vegada que em truquen per aquest tipus de programes i la pobra gent sempre els dic que no, perquè no m'agrada el tipus de contingut que fan. Però en aquest cas considero que hauríem d'apartar la forma i anar al fons de la qüestió. I per primera vegada crec que s'ha obert el debat de què és la violència de gènere i quines seqüeles té, perquè realment
hi ha un gran desconeixement, però un gran desconeixement del que suposa que una dona sigui víctima d'aquest tipus de maltractament. I crec que no hi ha cap mena de perspectiva de gènere. I si això serveix i està servint perquè incrementi, per exemple, un 66% les trucades al 016, no? Si això serveix per alguna cosa, per visibilitzar-ho, per prendre consciència i perquè d'una vegada per totes deixem ja de fotre el focus sempre sobre la dona, perquè tu fixa't que es qüestiona la dona. De fet, en el llenguatge ho fem molt. Diem fill de mala mare, però no diem fill de mal pare, entens? I vaig fer una reflexió molt interessant. Sònia, que et demano que em regales a través del fan de carpeta també, que per a mi vas dir la que hauria de sortir el diccionari com a definició de la paraula empatia. Sí, clar, perquè com que se la qüestiona... Què és per a tu l'empatia? Per mi l'empatia és, a veure, posar-te al lloc d'una víctima com ella sense que entenguis els processos que hi ha al darrere del seu patiment. L'empatia de veritat és quan jo empatitzo amb una persona que està patint, encara que no entengui la seva actuació, perquè la seva actuació se m'escapa a la lògica, sortosament perquè jo he hagut de passar per allò, no? Però aleshores se la jutja, se la qüestiona, en fi. Espero que segueixin tenint aquest tractament de divulgació i de presa de consciència ja amb altres qüestions tipus ja més circenses, jo no hi vull entrar. Jo només vull donar la visió que tinc com a psicòloga de tantes dones que escolto des de fa 20 anys, perquè saps què va passar? Que jo tenia certes reticències a veure el documental, però quan me'l vaig posar el primer dia, li vaig dir a la meva pare, li vaig dir, Carles, no està mentint. Diu, no? Dic, no, et diré per què. Perquè el seu llenguatge no verbal, la seva expressivitat emocional i com relatava les coses, o sigui, em casava al 100% amb les dones que tenc. O sigui, vaig veure moltes dones en boca de la Rocío, moltes, i me la vaig creure des del primer moment. Doncs mira, exclusives que fins i tot també ens ha regalat la Sònia Cervantes. Sònia, seguiu-la a les xarxes socials, Sònia Cervantes Pascual, Facebook, Instagram, perquè ella, quan hi surt, ens avisa i de veritat tothom divulgués com ella. Que jo també cuino, soc la psicochef. Doncs escolta, farem un... Com es diu això? Com si fos un cara a cara, un combat aquí de màster... Cuines, fem un cuines amb el Marc. Jordi? Show cooking, diu. Jordi diu que farem un show cooking aquí amb Sònia Cervantes i Regina Aleñà cara a cara. Però la que posarà pau serà la Mariola Dinarès, que a banda d'estar a Catalunya Ràdio, de fer-nos feliços cada dia aprenent conceptes digitals de manera molt entretinguda al pop-up, la tia no tenia prou faena, també està fent fibra.cat, està ensenyant-nos a través de les seves xarxes coses que podem aprendre de manera, ja us dic, molt fàcil i per a tots els públics. I ara acaba de publicar llibre. Un dels llibres d'aquest Sant Jordi, ahir ho dèiem, però que també podem seguir comprant, Mariola. Sí, t'has animat a escriure? Sí, mira, una editorial, vull dir, a través d'Instagram em va enviar un missatge directe, vols fer un llibre? Jo és una cosa que faig 30 anys que veig ràdio, però no m'havia plantejat mai a la vida, i em va fer aquesta proposta i mira, vaig dir, em vaig animar, i a més també forma part que és el primer llibre d'una col·lecció digital en què jo haig de buscar diversos autors que puguin explicar el tema digital de forma pràctica i útil per tothom. Estic molt insegura perquè el tema editorial no el controlo gens, però ahir em va trucar just el meu editor i em va dir que s'havien acabat i que anàvem a la segona edició la setmana que ve. Jo vaig dir, perquè clar, jo pensava, la meva família, Valsi, Felicitat Digital, i està anant una miqueta... Bueno, no sé, és que és un... Escolta, arribar a una segona edició no només és la família, Per això que estic encara aterrant en aquest món, o sigui, estic super sorpresa. Vaig firmar llibres també el dia de Sant Jordi, vull dir que estic una mica com en un núvol, en un tema que no controlo gens i que la veritat és que jo sempre havia escrit per poder ser parlant, és a dir, que sempre havia escrit per fer ràdio. I clar, escriure un llibre que quedi aquí per sempre i que no sigui efímer com és la ràdio, em feia molt de respecte. Però bé, mira, s'ha tirat endavant i estic contenta amb el resultat. Mariola, molt ràpidament, Felicitat Digital, per exemple, seria aquest moment en què hem pogut connectar amb la Sònia Cervantes, que està a Barcelona, amb una periodista que està a Mallorca, i tots junts connectar per compartir. Això és Felicitat Digital? Sí, perquè jo dic, o sigui, aquí dono com una mena de pautes, jo dic que és el mètode pop-up per conèixer el món digital i gaudir-ne, però sense... Dic algunes coses, alguns riscos, però un cop tens el coneixement de tot com funciona,
t'hi llences i treus la part positiva i la part útil de la tecnologia. L'hem de dominar nosaltres. I jo crec que a mesura que es vagin fent coses d'aquestes, vas dominant i ara ja no ens en donem compte ni si estem amb una càmera. A mi ara m'ha importat el que ha dit la Sònia, el que ha dit la Regina, el que tu has dit. O sigui, m'és igual si ho fem per vídeo, per no sé què, per àudio. El canal ja és igual, no? I es tracta que, sobretot, que ens arribi el 5G, que això voldrà dir que tindrem un xorro de comunicació que no es tallarà mai i no farà res de borrós, no hi haurà latència i llavors això ja serà igual com ens arribi la connexió, sinó que serà important el contingut, que jo crec que és l'important. Jo ja el porto el 5G, com que m'han vacunat ja el porto jo incorporat. Ui, aquest tema ja, el 5G del coronavirus, per culpa del 5G. Això ho deixo per un altre capítol. Que no veus que això va com un rayo, va des que em van fotre AstraZeneca, va a la casa que no vegis. Per això vas d'una tele a una altra, perquè et sobra energia, escolta. Ara ho entenc. Noies, una cosa, avui per nosaltres és un dia també de felicitat digital, si m'ho permet la Mariola, perquè estem fent el programa número 10 de Fan de Carpeta. No són 100, no són 1.000, però per a nosaltres és com si ho fossin. I ara ve el Jordi Lleput per a celebrar-ho. Moltíssimes gràcies a totes tres, us estimo i fins la pròxima.